Aquestes són les meues vivències passades en el matí del dia del senyal. Era i és despertar-se amb un any més. Això té el nàixer el 23 de juliol, perquè em vaig avançar un mes per a poder veure les festes de 1966. Era i és ser més major i més vell. Era i és anar al dormitori i escoltar un soroll estrany a l'armari i veure com el calaix pega bots i la camiseta s'escapa i el barret, la boina o el mocador els veus passar pel corredor fins a la porta del carrer. Com deia el meu amic Calderilla, era i és eixir al carrer, mirar al cel i veure que no hi ha cap núvol i que el sol va caure a plom i que la calor ens farà veure de valent i caldrà agafar el ventall. Era pujar correr fins al Raval per arribar abans de les 8 del matí i veure eixir la colla els arreplegats per a despertar els veïns. Era anar a casa d'Àngel Coca i preparar llimó, horxata i dolços per als dolçainers i tabaleters. Era fer-se el primer got d'horxata. Era ajudar a la meua filà dels llauradors a preparar l'esmorzar. Era olor a bacallar moixama hueva dins de la cabileta de l'ermita del Raval. Era baixar corrent a la plaça amb el soroll al cervell d'algun pas doble dianer. Era arribar a la porta de l'Ajuntament i comprovar com a poc arriben els festers, els músics i els mirons. Era saludar els delegats, membres de la federació i autoritats locals i parlar sobre el que ens espera. Era veure quan en el rellotge de l'Ajuntament tocava l'hora, com si el tap de la bassa de Sant Vicenç s'havera destapat, eixir banderers, bandereres, festers, festeres, membres de la federació, tots a correcuita. Era pujar la costera del capitán Hernández Mira i coronar les parres com si hagueres pujat el Turmalet. Era quedar-se sense alè i descansar a la porta del Minxo. Era intentar formar de nou les esquadres perquè la barreja de festers, festeres, autoritats públics, veïns pel carrer Les Parres fa que un sàpiga el que és un desordre ordenat. Era arribar a l'ermiteta un quart d'hora abans i començar a parlar sobre el temps, les festes, el poc encert que ha tingut l'autor del cartell, per fer temps. Era arribar a la caseta d'Àngel Mameja i Lola Coca, saludar-los i preguntar-los com està tot. Era escoltar a Àngel, que tot està preparat per la festa, i descansar. Era oferir ajuda al president de Fester, Alfonso Soler. Alfonso, el que fas a falta. I dir-te, Garrigós, està tot controlat. I pensar, per l'amor de Déu, que no passa res. Era passar a l'abueleta que viu al cap del Raval amb una cadira de boga per seure al costat de l'altar de Sant Sebastià. Era arrimar-se a la porta de l'ermiteta i veure com Àngel Ballester subjetava la corda de la campana com si li anigués la vida amb ell. Era veure-lo estirar i estirar la corda i com la campana pegava voltes i voltes i com el soroll cridava festa. Era alguna vegada sentir la veu d'Alfonso, el president. Garrigós, baixa corrents abans de que isquen de misa i ves a cal Minxo i arreplega un parell de litros de cervesa, que anem a quedar-nos amb set. Era entrar a cal Minxo i quedar-te estret i pensar, és com el Carrefour però en 10 metres quadrats. Era temps de processó sense ciri, amb veïns, festers, festeres, tots mesclats. Era temps de tradició, de història, de llàgrimes, de Úrsula Morant i viva Sant Sebastià. I era temps de missa i sermó. Era esmorzar amb tertúlia vermella, amb el Congo, Carrasco, Colomina, el Majà, Ballester, el Ferretero. Era a mig esmorzar arrimar-se a la mitja lluna i tornar a esmorzar. Era veure una estesa de moros seguts al voltant d'una taula presidida per un pernil. Era veure com alguna fogonada, per dir-ho d'alguna manera, li eixia els ulls de Calderilla, quan algú volia entrar i veure del Calderín. He escoltat que fins algun rector ha begut del Calderín. Això crec jo que és una espècie de llegenda urbana. Era discutir amb Calderilla, perquè ell deia, allí, al fons de la tanca del carrer Sant Antoni, han trobat un túnel, que és el que apareixia al mapa que va donar Mariana al moro traïdor. Túnel que va servir per a que vosaltres, els cristians, conquerireu el castell. I jo contestar-li, no, Calderilla, és la sèquia Talequa que baixa per la Torre Blai i que va cap al vall. I era acabar la conversa amb Calderilla dient-me, «Che, això sol lo saps tu, no li lleves la gràcia, home». Calderilla, quan el tirem a faltar?
I això és el que era el senyal per a mi. Desitge que l'any que ve el senyal siga i puguem celebrar-lo com cal, al carrer, desfilant, bevent i menjant. I això és tot.